Bon dia. Pugen a 13 les persones mortes amb coronavirus a Osona i el nombre d'infectats coneguts a la comarca aquest dilluns superava els 140. A Manresa es confirmen 3 morts més per Covid-19, amb 10 víctimes des de l'inici del brot i 170 persones ingressades, 90 de les quals amb contagi confirmat i una 80ena pendent dels resultats de la prova. A l'estat espanyol la xifra de positius s'acosta als 40.000 i en les últimes hores han mort més de 500 persones, amb una xifra total de víctimes de 2.700. El govern espera que entre demà i divendres es podrà fer la primera avaluació de l'impacte de les mesures de confinament. El pic de contagis s'hauria de produir entre aquesta setmana i la vinent. L'avenç del coronavirus continua capitalitzant pràcticament del tot l'actualitat també a les comarques centrals. Avui sabrem com afronta el confinament un veí de Torelló amb diabetis tipus 2 i una patologia al cor que solia fer a peu entre 8 i 10 quilòmetres diaris per regular els nivells de glucosa. Ho ha substituït per pujar i baixar escales dins de casa. Els mercats es continuen fent a diversos municipis, tot i que només amb productes d'alimentació i respectant la distància entre parades i entre clients i venedors. En la part productiva, pels pagesos, el dia a dia segueix amb relativa normalitat. L'Agència de Desenvolupament del Berguedà ofereix càpsules formatives online centrades en les conseqüències del Covid-19 per a empreses i autònoms. La sessió d'ahir la van seguir una 60ena de persones. Eurecat Manresa lidera un projecte per reutilitzar l'aigua residual depurada. El finança l'Agència Catalana de l'Aigua, té un pressupost de 320.000 euros i ha d'ajudar a consolidar l'aigua regenerada com a font de subministrament. Ja són 13 les persones que han mort a la comarca d'Osona per causes relacionades amb el Covid-19. L'últim balanç del Consorci Hospitalari de Vic aquest dilluns a la tarda assenyala que des de divendres s'havien registrat 6 víctimes mortals i que el nombre d'infectats ha crescut en 85 persones, amb una xifra total de positius confirmats aquest dilluns de 146 persones. D'aquests, 96 són pacients i 50 professionals sanitaris. A l'Hospital Universitari de Vic hi ha ingressades 66 persones, 13 de les quals a la unitat de cures intensives i 53 en diferents unitats d'aïllament. D'aquestes últimes, 37 eren casos confirmats de Covid-19 i 16 pendents de confirmació. L'alcalde de l'Esquirol, Àlex Montanyà, ha confirmat avui el primer cas al municipi, una persona ingressada des de dijous a l'Hospital Universitari de Vic. L'Hospital de Manresa ha registrat 3 noves morts per coronavirus aquest dilluns. Se sumen a les 7 de la setmana passada, cosa que eleva a 10 el nombre total de persones que han perdut la vida per la malaltia. Pel que fa al nombre de pacients ingressats que han donat positiu, s'ha passat dels 77 de diumenge als 91 d'aquest dilluns. En aquests moments també hi ha una 80ena de pacients ingressats a l'espera de saber els resultats de la prova. Dels 124 professionals de la Fundació Altaia que hi havia confinats a casa, aquest dilluns la xifra ha baixat als 109. Entre ells, els casos confirmats són 35. A Catalunya aquest dilluns es van confirmar gairebé 2.000 positius nous i el nombre d'infectats s'elevava fins als 7.864. 339 persones han perdut la vida a causa de la pandèmia. 558 afectats es troben en estat greu i 755 han rebut l'alta hospitalària. El govern català ha anunciat avui que aquesta setmana es duplicaran les places d'UCI a Catalunya. I segons acaba d'explicar també la portaveu del govern, Meritxell Budó, la Generalitat reclama mesures econòmiques urgents al govern central per pal·liar la situació econòmica dels treballadors afectats per la crisi sanitària en la línia del que han fet altres països de la Unió Europea. Cal ampliar els supòsits de força major i plantejar que es cobreixi un percentatge major del sou, especialment per a aquells treballadors de rendes més baixes. Addicionalment, cal garantir celeritat en el cobrament de les prestacions d'atur derivades dels ERTO, donat que ara no es començarien a rebre les prestacions fins al 10 de maig i les famílies necessiten els diners ja. S'ha de suspendre el pagament d'impostos, d'hipoteques, de lloguers, de crèdits o de subministraments, com s'està fent en altres països de l'entorn.
Espanyol s'acosta als 40.000 casos confirmats per contagi de coronavirus. El nombre de persones que han perdut la vida amb les 514 víctimes mortals de les últimes hores és de gairebé 2.700. Més de 2.600 pacients estan ingressats en unitats de cures intensives. Fins ara han estat donades d'alta unes 3.800 persones. El Ministeri de Sanitat preveu que entre demà i divendres es podran treure conclusions de l'eficàcia de les mesures de confinament en relació a l'abans del virus. Esta es, como ya hemos dicho varias veces, la semana dura. Esta es la semana en la que todos estamos esperando a ver si hemos conseguido, con las medidas importantes, muy agresivas, que se han planteado en España, si estamos consiguiendo llegar ya a ese pico y a empezar a descender en el número de casos. Eso tenemos que valorarlo con mucho cuidado. Como he dicho, ese retraso es entre 7 y 10 días respecto a la fecha de inicio de síntomas, con lo cual en muy breve tiempo deberíamos de ver si esto tiene efecto o no. Els cossos de seguretat i emergències aplaudeixen els professionals de la sanitat que aquests dies treballen a l'Hospital Sant Bernabé de Berga. La imatge es repeteix a molts altres centres hospitalaris del país. Agents dels Mossos d'Esquadra, de la policia local, bombers, membres dels serveis d'emergències, els agents rurals i de protecció civil van retre ahir a la tarda un homenatge al personal de la sanitat catalana per agrair la feina que fan per poder acabar amb aquesta pandèmia de la Covid-19. Els vehicles dels agents van recórrer diverses zones de la ciutat de Berga fent sonar les sirenes. Això va motivar la sortida a finestres i balcons de molta gent que va respondre amb aplaudiments. Ja davant de l'Hospital Sant Bernabé, un reduït nombre de la plantilla va sortir a correspondre de manera molt emocionada. Aquesta acció s'ha repetit al llarg de gairebé tots els centres assistencials de Catalunya en una proposta que vol posar de relleu el gran esforç que està fent el personal sanitari aquests dies. Pujar i baixar 710 esglaons en 15 minuts és la solució que ha trobat Antonio Rodríguez per poder fer exercici a casa. Rodríguez, veí de Torelló, té diabetis tipus 2 i una patologia al cor i necessita realitzar activitat física diària per regular els seus nivells de glucosa. El torellonenc Antonio Rodríguez sol caminar entre 8 i 10 quilòmetres cada dia per diferents recorreguts de la Vall del Gès. És l'activitat física que necessita per ajudar a regular els seus nivells de glucosa, ja que pateix diabetis tipus 2. Ara, però, no pot sortir de casa pel risc que suposa. Tot i això, Rodríguez s'ha preparat una rutina alternativa per fer exercici a casa. Des de l'estudi fins a la bodega hi ha 71 esgraons. Llavors, doncs, pujo i baixo, 35 més 36 són 71, i al començament més ràpid i després més lent. És un exercici de manteniment, ja que no puc anar a caminar perquè hi ha gent que sense tenir cap malaltia estan caminant pel bosc o pel camp i jo no estic disposat a ser igual que ells. Les medicines que necessita Antonio Rodríguez per tractar tant la diabetis com la seva patologia al cor les va buscar la seva dona, que és més jove que ell i no pateix cap malaltia que pugui suposar un risc afegit. Ambdós lamenten, però, no poder trobar ni mascaretes, ni alcohol, ni guants als establiments. Que ella no té res així de risc només que l'edat i és més jove que jo i doncs prefereixo anar a ella, que no anar jo. Ara mateix havia anat al supermercat i no he trobat ni mascaretes, ni alcohol, ni aigua oxigenada, ni guants. S'havia sortit per això, bàsicament, i per alguna cosa més, i les medicines, lògicament. Rodríguez incideix en la necessitat i el deure que tenim tots per quedar-nos a casa per no posar en risc els demés i tornar el més aviat possible a la normalitat. 17 cosidores han confeccionat 3.000 mascaretes en resposta a la crida que divendres passat va fer l'Ajuntament de Manresa. Aquestes mascaretes s'han distribuït entre personal del consistori i d'altres professionals i voluntaris actius aquests dies en la lluita contra el coronavirus. L'Ajuntament va fer una primera compra de roba per fabricar 3.000 mascaretes. Inicialment s'hi van apuntar 17 cosidores, però al final s'hi han sumat més de 250 persones voluntàries que s'hi aniran afegint a mesura que es disposi de més matèria primera. Un cop fet el treball de confecció, les mascaretes s'han rentat a 60 graus per garantir que estiguin lliures de virus. Aquest projecte surt d'una iniciativa d'un petit taller d'aquí a Manresa que es va ficar en contacte amb nosaltres perquè havien sentit per les xarxes socials que feien falta mascaretes i equips de protecció pels centres de salut. Es van organitzar 17 dones, i algun home també, que ens han fet 3.000 mascaretes que avui hem acabat de repartir.
i les hem portat a Empans, a Sant Andreu Salut, Fundació Tomàs Canet, Fundació Cots i llavors a 3 petites residències de Manresa. La resposta per part dels voluntaris va ser immediata, i és que en aquests moments de confinament, sentir-se útil és un valor afegit que ajuda a superar la situació. Així que aquesta labor que hem pogut realitzar, a part d'ajudar, també ens està servint a nosaltres per pujar-nos l'ànim i saber que tots ens fem falta en aquests moments. Per tal d'afavorir la fàcil distribució i sobretot que els voluntaris no hagin de sortir de casa, Protecció Civil es va encarregar de distribuir el material. Ara l'Ajuntament manresà fa una crida a empreses que puguin oferir tela tipus pool per tal de poder continuar la fabricació. Davant de la dràstica baixada de viatgers d'entre un 90 i un 95%, Renfe redueix a partir de demà el servei ferroviari a les línies de Rodalies. De dilluns a divendres funcionaran el 66% dels convois i els dissabtes i festius l'oferta reduirà fins a la meitat del que era habitual. Els nous horaris es poden consultar a través dels canals digitals d'informació de la companyia i els telèfons d'atenció al client. Amb la reducció del servei, Renfe assegura que es garanteix que el nivell d'ocupació dels trens representi 1/3 de la capacitat màxima i els viatgers puguin mantenir les distàncies que recomanen. Renfe també recorda que es desaconsella agafar el tren si no és per motius inajornables o d'extrema necessitat. Els ajuntaments continuen aprovant mesures econòmiques per reduir l'impacte de la crisi del coronavirus a les famílies. Un dels darrers de fer-ho ha estat el de Castellbell i el Vilar, al Bages. L'Ajuntament de Castellbell i el Vilar ha aprovat un paquet inicial de mesures per ajudar els veïns i veïnes del municipi a minimitzar al màxim els efectes perjudicials que provoca la propagació del coronavirus Covid-19. El consistori suspendrà la taxa de l'escola bressol municipal del proper mes d'abril fins que es restableixi el servei i abonarà la part corresponent del mes de març. També aturarà el cobrament de les quotes de les activitats extraescolars fins que es recuperin. Des de Castellbell i el Vilar, davant de la crisi sanitària que estem vivint globalment, el govern municipal ha considerat necessari prendre un seguit de mesures per ajudar a pal·liar i fer més suportable la situació de molts veïns i veïnes del nostre poble que es troben en situació en aquests moments de desocupació, ERTOs, vacances, etc. Pel que fa a l'IBI i a l'impost de vehicles, l'Ajuntament té cedida la gestió tributària a l'organisme autònom de la Diputació de Barcelona i s'està pendent de les mesures que prendrà l'organisme. Finalment, l'Ajuntament estudia habilitar una línia d'ajudes al comerç local i als professionals autònoms amb seu social a Castellbell i el Vilar. Avui dimarts és dia de mercat a punts com Solsona o al barri de la Font dels Capellans de Manresa, mercats que, seguint les indicacions dels Departaments de Salut i Agricultura de la Generalitat, són exclusivament d'alimentació aquests dies. Per ara està garantida la seva continuïtat en el cas d'abastament de productes frescos a l'aire lliure que no comportin aglomeracions i sempre que es compleixin les mesures de distanciament establertes. En un primer cop de vista dissabte al matí, la plaça Major de Manresa semblava la plaça d'un dissabte normal. Les parades eren on sempre i els clients anaven a comprar els productes de l'horta vegenca. Però en poc que ens hi fixéssim ja vèiem que res era normal. Les parades hi eren, però amb cintes posades per a mantenir la distància amb els clients. Aquests s'esperaven a una distància prudencial els uns als altres i les vendes es feien amb la màxima cura. Canviava també que en un dissabte assolellat com aquest, les terrasses haurien estat plenes i ara, en canvi, els bars estaven tots tancats. Els clients eren, si fa no fa, els mateixos de sempre, però més espaiats. Com que venen d'un amunt, sembla que en vinguin menys. Ha baixat una mica la venda, però jo crec que es normalitzarà, no? Per als pagesos que venien a plaça, la vida ha canviat poc. A banda de les precaucions necessàries per tractar amb el client, el seu dia a dia segueix sent sortir al camp, cuidar, collir i plantar, com s'ha fet tota la vida. Estem a l'aire lliure, estem perfectes, no? Bueno, això, allà no... Com que som poca gent, tranquil·lament, anem fent. Hem d'anar plantant, no? Perquè si no, no recollirem.
I és que si res no canvia, ells seguiran tenint permís per a muntar les parades per a vendre aliments, com fan a diferents punts de Manresa els dimecres, divendres o dissabtes. D'altres, per exemple, els qui van al tradicional mercat de la Font dels Capellans, avui dimarts, noten que la diferència és que només hi ha parades d'alimentació i han desaparegut les de roba i sabates, com ja va passar dimarts passat. L'Agència de Desenvolupament del Berguedà ha estat un dels primers organismes públics en organitzar una formació online mentre dura el confinament. Ahir van reunir una 60 de persones. Com afecta la Covid-19 al pagament de la seguretat social a empreses i autònoms? Què és un ERTO? Qui pot fer-lo? Aquestes eren les preguntes que ahir es van contestar en la primera classe del cicle de càpsules informatives online, d'entorn obert, de preguntes que posa en marxa l'Agència de Desenvolupament del Berguedà per tal de facilitar la informació i el desenvolupament d'empreses i autònoms en aquests temps d'incertesa i angoixa. Estem sentint a parlar, sobretot, dels famosos ERTOs, què significa, com es sol·licita una ERTO, com queden les situacions dels treballadors, si es cobra una part de l'atur o es cobra una part de l'empresa, tots aquests tipus de dubtes són els que nosaltres hi volem posar a llum. Per això hem programat aquestes 4 píndoles formatives. L'advocat Ivan de Sant Nicolàs és l'encarregat de fer les classes obertes a tothom i via online a través de la plataforma Zoom. La tercera de les càpsules es fa avui sobre com afecta la Covid-19 a Hisenda, empreses i autònoms. Dimecres sobre ajudes i subvencions i dijous sobre la llei de protecció de dades i el teletreball. La cooperativa, que habitualment ofereix visites guiades turístiques a Solsona, Solsona Experience, ha posat en marxa una campanya a través de les xarxes socials amb motiu del coronavirus. Solsona Experience proposa a través d'Instagram llibres que tractin sobre Solsona, el solsonès, o que estiguin escrits per autors locals, com Els estranys, de Raül Garrigasait, amb què van obrir la campanya. Aquests dies, per fer-los més amens, ja que nosaltres també ens quedem a casa, hem començat 3 campanyes. La primera amb el hashtag Llegim Solsonès, on anirem recomanant diversos llibres d'autors de la comarca o bé que estiguin ambientats amb la comarca. Amb el hashtag Memòries Solsonès volem anar també compartint amb diverses anècdotes d'avis i àvies de la comarca que expliquen la seva experiència a la Guerra Civil, un projecte que va ser fet pel Centre d'Estudis Lacetans. També penjaran cada dia un fragment de vídeo del Banc de Memòria Oral del Solsonès i faran d'altaveu d'iniciatives i establiments del Solsonès. I amb el hashtag Teixit Solsonès volem fer d'altaveu d'artesans, d'establiments, de diversos projectes que hi ha al Solsonès. Utilitzem aquests hashtags perquè, a part de crear nosaltres contingut, també volem que la gent de la comarca pugui unir-s'hi i pugui penjar vídeos, imatges, textos o el que sigui. I aquests dies seguirem treballant i seguirem donant a conèixer el patrimoni, tot i així des de casa. A través de hashtags per a cadascuna de les iniciatives, conviden els seus seguidors a unir-se. Un grup d'investigadors liderat pel Centre Tecnològic Eurecat Manresa desenvoluparà noves eines per facilitar la sistematització de la reutilització d'aigua residual depurada i garantir-ne la qualitat. El projecte, anomenat Suggereix, pretén integrar la informació relacionada amb la gestió de la qualitat de l'aigua en processos de regeneració i reutilització i generar nou coneixement que permeti desenvolupar criteris uniformes. La reutilització d'aigua és una de les principals alternatives per a pal·liar l'escassetat hídrica que ja pateix el nostre país i que segurament es veurà agreujada en els propers anys degut als efectes del canvi climàtic. Tot i això, els esquemes de reutilització no estan àmpliament establerts a Catalunya, principalment degut a barreres no només tecnològiques, sinó també a barreres socials, legals, administratives, de governança, socials, etc. El projecte d'R+D, finançat per l'Agència Catalana de l'Aigua i amb un pressupost de 321.727 euros, ajudarà a consolidar l'aigua regenerada com a font de subministrament d'aquest recurs a Catalunya. Diumenge va ser el Dia Mundial de l'Aigua i l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública i el Consorci per la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya, als quals pertanyen ciutats com Manresa o Berga, van aprofitar per garantir que davant la crisi sanitària l'aigua de l'aixeta és totalment segura i saludable.
També recorden que el Covid-19 no pot transmetre's a través de l'aigua de l'aixeta i que no hi ha cap justificació sanitària per a optar per l'aigua envasada. La cursa de resistència pels camins dels matxos s'afegeix a les cites esportives cancel·lades o posposades a causa de la crisi del coronavirus. La prova, que s'havia de fer el 19 d'abril, s'ajorna fins al 21 de juny. El Centre Excursionista Torelló, organitzador de la cursa pels camins dels matxos, ha decidit ajornar la prova prevista pel 19 d'abril. Amb l'allargament de l'estat d'alarma fins com a mínim el dia 12, s'ha optat per canviar la data. S'intentarà fer la cursa el dia 21 de juny. En cas que llavors encara no s'hagi superat l'actual crisi sanitària, l'edició 2020 dels matxos es cancel·laria definitivament. Sabem que això suposa un risc, tal com estan anant els esdeveniments, però veient com la majoria de proves i curses es posposaven a octubre, creiem que és el millor per no saturar els calendaris i també per respecte al corredor i als nostres traginers. Per tant, hem assumit aquest risc, estem convençuts que el 21 de juny estarem disfrutant de les muntanyes i res més, ara toca quedar-se a casa, estar serens i anar seguint els esdeveniments, nosaltres us anirem informant. La prova de resistència de la Vall del Gès, que en les últimes edicions ha superat el miler de participants, tenia les inscripcions totalment exhaurides pel 19 d'abril. En el comunicat que han rebut els corredors, s'explica que les inscripcions seguiran sent vàlides pel 21 de juny. En cas que no s'hi pugui participar, es tornarà íntegrament l'import abonat pels atletes, que s'hauran de donar de baixa entre el 18 i el 31 de maig. El confinament obliga a reinventar-se per no desaparèixer, especialment per a aquells que es dediquen a la cultura. Aquests dies, músics d'arreu del país ofereixen concerts a través de les xarxes socials i des dels balcons de casa seva. El saxofonista Pep Poblet ha iniciat la que ha anomenat Gira als meus balcons. Amb tot l'equip muntat al balcó del pati de darrere de casa, Pep Poblet amenitzava dissabte al migdia el vermut dels veïns de Roda de Ter i el dels seus seguidors d'Instagram. La iniciativa va sorgir després de tocar un parell de cançons en la primera cassolada i el de dissabte ja era el segon concert que oferia des del terrat de casa seva. De fet, ha començat la que anomena Gira als meus balcons. El primer el vaig fer abans d'ahir aquí al balcó de davant, de nit, tot il·luminat, i avui que és dissabte i és un dia habitual de vermut i això, doncs vaig dir pels veïns de darrere que dona els patis farem un vermut concert. I la cosa va així, tots els veïns, tothom ha preparat vermut, tothom ha preparat patates. Des de l'altra punta del carrer, dissabte l'acompanyava un veí de 9 anys que tot just s'inicia amb el saxo i un altre veí s'hi va afegir amb un trombó. El saxofonista va aprofitar per demanar l'ajornament de les dates que els músics tenien programades per aquests dies. El primer que parem és la cultura, evidentment. El que sí demanem és que no ens suspenguin, el que facin és ens ajornin les activitats. És a dir, els contractes que tinguem, que diguin, escolta'm, aquest abril, aquest maig, això que teníem no ho farem, però ho farem a l'octubre, o ho farem a l'agost, i intentarem fer-ho al novembre. Mentre duri el confinament, apuntava Poblet, cal reinventar-se a través de les xarxes socials per seguir mantenint el contacte amb el públic i no desaparèixer. I el Museu Episcopal de Vic proposa diversos recorreguts virtuals per poder gaudir de les obres que exposa des de casa. Amb l'etiqueta El MEP a casa es publiquen diàriament continguts digitals com articles il·lustrats, un tour de 360 graus per diverses sales del museu o una sèrie de píndoles audiovisuals de la seva última exposició, Nord i Sud.
Així acabem. Els agraïm l'atenció. Cuidin-se molt. Bona tarda. Hola, avui, com veiem en aquesta fotografia que ens envia l'Alfons Puertas, ens hem llevat amb alguns intervals de núvols i, de fet, en la imatge del satèl·lit podem veure com la nuvolositat mica en mica va augmentant fruit d'aquesta circulació de nord-est. Per tant, a la tarda hi haurà una nuvolositat més compacta amb precipitacions que es donaran sobretot a punts de muntanya i al final del dia podran afectar també el litoral o a la serralada transversal. La cota de neu baixarà fins a arribar a voltar els 1.000 metres. La temperatura avui serà més baixa, tindrem com a molt 16 graus de màxima i tenim un avís de marge que les onades podran arribar a superar els 2,5 metres d'alçada. Demà ens llevarem amb el cel molt ennuvolat i, de fet, hi haurà precipitacions que fins a migdia afectaran a les comarques de Lleida i també les Terres de l'Ebre, també a punts del Pirineu i Prepirineu, on seran més continuades. La temperatura mínima serà més baixa. A la tarda, les precipitacions quedaran restringides a les zones del Pirineu-Prepirineu. La cota baixarà fins als 600 metres i s'obriran algunes clarianes a les comarques de Girona. De fet, hi ha un avís fruit de que es van arribar a acumular més de 20 centímetres per sobre dels 1.400 metres. I, com dèiem, aquesta cota que baixarà fins als 600 metres. També hi haurà durant el matí un avís de mar activat, ja que les onades poden arribar a superar els 2,5 metres d'alçada. De cara a dijous encara es mantindrà la neu, ja que la cota, com deia, envoltarà aquests 600 metres i en aquest sentit tindrem activat un avís de més de 5 centímetres per sobre dels 700 metres a molts punts de l'interior de la meitat nord. Les precipitacions ja minvaran a partir del divendres i també del dissabte. I de moment ho deixem aquí des del Servei Meteorològic de Catalunya.